Em dic Eva Alemany i us llegiré el Salm 57 per al director Altaixet, Mictam de David, quan fugí de Saúl a la cova. Tingues misericòrdia de mi, Déu meu, tingues misericòrdia de mi, perquè en tu troba refugi la meva ànima i a l'ombra de les teves ales em refugio fins que hagin passat els neguits. Clamo al Déu Altíssim, al Déu que em perfecciona. Ell enviarà l'auxili des dels cels i em salvarà. Escarnirà el qui m'ataca. Salà. Déu enviarà la seva misericòrdia i la seva veritat. La meva ànima és enmig dels lleons. Estic ajagut entre encesos, fills d'Adam. Llurs dents són llances i sagetes. I la seva llengua, una espasa esmolada. Alça't, oh Déu, per damunt dels cels, que la teva glòria sigui damunt de tota la terra. Havien parat una xarxa per als meus passos. La meva ànima es va abatre. Cavaren una fossa davant meu, però ells mateixos hi han caigut al mig. Salà. El meu cor està ferm. Oh Déu, el meu cor està ferm. Cantaré i lluaré. Desvella't, glòria meva, desvella't, arpa i cítara, jo em desvellaré a l'alba. Et donaré gràcies enmig dels pobles, Senyor, et lluaré enmig de les nacions, perquè la teva misericòrdia és gran fins als cels i la teva veritat fins als núvols. Alça't, oh Déu, per damunt dels cels, que la teva glòria sigui damunt de tota la terra.